conscientes, convencidos y comprometidos con esta tierra. Conscientes de la situación de emergencia que atraviesa la Comunidad Valenciana y de que los ciudadanos nos exigen que continuemos denunciando, pero sobre todo que enunciemos respuestas para sus problemas urgentes. Convencidos de que el camino pasa por dejar atrás la vieja política y por hacernos cada día más útiles. Y comprometidos en ser el partido de la gente, el partido de las valencianas y de los valencianos. Un partido más fuerte, más amplio y más unido en una sola voz para poder dar todas las voces. Frente a la crisis de la democracia, más democracia. Primero nos decían que no haríamos primarias abiertas, que no lo conseguiríamos, que estábamos divididos y demasiado acostumbrados a mirarnos el ombligo, que además era un camino lleno de riesgos. Y entre todos y todas, entre todas y todos los socialistas valencianos, lo hemos conseguido. Gracias también, Alfredo, por vuestra complicidad, por tu complicidad y por tu apoyo. Después dijeron que los ciudadanos estaban desilusionados, que pasaban de la política, que no participarían en este proceso. Y se apuntaron. Casi 70.000 personas tuvieron derecho a votar. Y por último nos dijeron que muchos se habían apuntado, pero que no votarían. Que una cosa era inscribirse y otra acercarse a votar a nuestras sedes. Y votaron el 83% de los inscritos, más que en cualquier cita electoral. Hemos demostrado que nada de lo que decían era cierto, que si se quiere, se puede, que las barreras están para romperse y las dificultades están para superarse. Dijimos primarias abiertas y hemos hecho primarias abiertas. Palabra dada, palabra cumplida. Apostamos por abrir las ventanas para que entrara el aire y ha entrado el aire, la fuerza, ha entrado en nuestras sedes, en nuestro partido, todas las voces que han querido. Dimos la voz a los ciudadanos y los ciudadanos han respondido fuerte y claro. Hemos reconectado con la sociedad valenciana. Y ha sido posible gracias a todos vosotros y vosotras, a todos los militantes del Partido Socialista, a esos militantes que han tenido la generosidad de ceder parte de su soberanía en favor de la mayoría social de cambio de este país. Gracias a todos aquellos que han vencido las resistencias y se han apuntado y han participado y han dicho que sí, que quieren que haya cambio en esta tierra. Se han sumado y son ya protagonistas del cambio. Gracias a Toni Gaspar por su esfuerzo, por su capacidad, por su aportación decisiva a este proceso. Gracias, compañeras y compañeros, a todos por vuestro compromiso, por vuestra lealtad, por vuestra implicación, por vuestro convencimiento que el Partido Socialista es la izquierda que puede, el único partido capaz de llevar a cabo el cambio que necesita esta sociedad. Los valencianos quieren cambio y tendrán cambio, pero no hay atajos para el cambio. Solo un partido fuerte, potente, un partido capaz de tener una voz clara en Europa
en España y en la Comunidad Valenciana hará posible las necesidades urgentes que tiene este país. Solo un partido así. Este partido no se juega solo entre nosotros, se juega mucho más lejos. Y para ganar ese partido tenemos que empezar ganándolo en las elecciones europeas, porque gran parte de nuestro futuro como sociedad, como valencianos, está ligado a que cambien de una vez las polítiques europees. Companyes i companys, el temps del PP s'ha acabat. Ha començat una nova etapa. Els valencians volen passar pàgina i acabar en un govern del PP soberbi, corrupte i incapaç. Davant el Consell, els socialistes tenim més que mai la responsabilitat de ser aquesta alternativa solvent, seriosa, rigorosa, transformadora. El canvi real és el canvi que no confon il·lusió en il·lusionisme. Nosaltres tenim un respecte profund a tots els valencians i valencianes per no enganyar-los i, per tant, hem d'assumir la veritat per a transformar-la. Hem cobert aquesta primera etapa del camí, però cal no perdre el nord. Les primàries són només el primer pas, la primera estació del camí, i ningú va dir que el camí anava a ser fàcil. Queda el més difícil. El més difícil serà, sense dubte, guanyar majoritàriament la confiança dels ciutadans per guanyar la Generalitat. Això és el que ens toca ara. Per això hem de convèncer els ciutadans de que se mereixen de veritat alguna cosa millor que el que els ha donat aquests 20 anys de Partit Popular, per a que quan prenguen la veu en les properes eleccions tinguen un president que torne fonamentalment la decència i la dignitat a la Generalitat. Un president prop de la gent, capaç de superar la indiferència, de superar l'angoixa i el pessimisme, apostant, sobretot, per una política honrada, eficaç, participativa. Un president que respecte la llengua dels valencians i la cultura del seu poble, que recupere la televisió pública, plural, de qualitat i en valencià. Una televisió, això sí, sostenible, per a que no torni a repetir-se la vergonya d'estos dies, que hem vist com s'ha produït el tancament de Canal 9, ens ha costat 140 milions d'euros, això suposaria 2 anys almenys de que s'hagués pogut continuar, i en definitiva s'ha demostrat una vegada més allò que diem, era més car per als valencians tancar la televisió que mantenir-la oberta. I els treballadors de Canal 9 avui encara, els treballadors i les treballadores de Canal 9 avui encara, estan a sa casa cobrant 200.000 euros sense poder anar a treballar. Això és el que ha passat. El mite de que la dreta gestiona bé l'economia ha caigut per terra. Ha caigut per terra perquè realment el que s'ha fet no ha sigut una operació de caràcter econòmic, s'ha fet una operació de caràcter ideològic. Volien acabar en una referència que podia ser de llibertat, d'autonomia, i han acabat de la manera que s'ha acabat, d'una manera dramàtica, perquè el que ha passat ara és que en la Comunitat Valenciana és l'única regió d'Europa, en llengua pròpia, que no té una televisió pública. És l'única regió, i hi ha molts de països que tenen encara menys habitants que nosaltres, que tenen tots una televisió pública. L'única televisió pública que s'ha tancat en aquest moment de crisi ha sigut la televisió grega i la valenciana. Ahir, aquells que diuen que anem a ser Florida o que anem a ser Califòrnia ens han portat a ser Grècia. Aquesta és la realitat del que ha passat en aquests 20 anys. Un president, hem de tindre un president que s'indigne i que repare les injustícies morals, ètiques, que han patit molts de col·lectius, però molt especialment, vull recordar-me avui, les víctimes del metro de València,
Un president que governi per a tots, al marge d'aquí hagi votat cada un. Un president que lluite per la dignitat, per la llibertat de les persones, per els drets de les persones, que no permetís que mai que passe una qüestió tan lamentable com va ser l'hindú de Gallardón al kamikaze d'Alzira. Un president que siga radical en una qüestió. En moltes altres pot ser que no cal ser radical, però si hi ha una qüestió en la que hi ha que ser radical és en la igualtat entre homes i dones. Un govern paritari, tindrem un govern paritari i, a més, hi haurà un president que estarà sempre al costat de les dones, sobretot en el dret a decidir de les dones. Un president que se crega, en definitiva, ser president dels valencians i de les valencianes. Un president que no és el delegat de govern de Madrid. Un president que tinga la capacitat de generar aliances i que no estiga simplement esperant ordres. Que no confonga lleialtat amb servilisme. Que no miren els interessos partidaris sinó els interessos de la gent. I que no calle quan hi hagi un secretari d'Estat, com esta setmana, que s'atrevisca a negar l'existència del deute històric i que, a més, ens digui ja en tota claritat que Rajoy no té cap tipus de solidaritat en la Comunitat Valenciana, que no ens va ajudar per a superar el 30% de paro, que no ens va ajudar per a superar el 30% d'exclusió social, que no ens ajudarà per a aquesta llosa immensa del 30% de deute. Companyes i companys, els valencians se mereixen un president capaç de liderar la comunitat per a eixir d'este embòs monumental que estem vivint. Necessitem un govern obsessionat en la creació d'ocupació. No és possible que aquesta terra que pot tant i tant estigui en el 30% d'aturats, de persones desocupades, de persones que cada dia s'alcen sense saber què serà de la seva vida. Un president que dialoga amb els empresaris, amb els sindicats, amb les universitats, amb els responsables europeus, com hem fet esta setmana, i per això és tan important tindre una aliança europea clara, per proposar mesures concretes, per fer una estratègia comuna. Ara que tant se parla dels pactes de la Moncloa, nosaltres volem fer els pactes de la Generalitat perquè és necessari, entre tots, reeixir d'esta situació d'emergència que viu el país. No podem tampoc esperar que els majors de 45, de 50 anys ja no tinguin cap tipus d'il·lusió perquè ja se'ls diu que no tindran mai més treball. És fonamental que hi hagi oportunitats per a totes les persones, sigui quina sigui la seva edat i la seva condició. I ben cert, no hi ha fórmules màgiques. Nosaltres no anem a dir allò que dia el PP, que ja sabeu en totes les campanyes electorals. PP empleo. I on està l'empleo? Rajoy va guanyar les eleccions dient això, PP empleo. Però sí, Camps també va guanyar dient PP empleo. Nosaltres no anem a dir que el PSOE és garantia d'empleo el dia següent. El que sí que li diem és que anem a fer tot el necessari i l'estratègia concordada, acordada, per fer possible que el ciutadà tingui un futur de treball. Nosaltres no renunciem a la plena ocupació. Nosaltres no renunciem a que totes les persones tinguin dret al treball. El que no anem a fer és utilitzar el sofriment dels aturats com va fer la dreta espanyola. D'esta manera eixirem de la crisi, eixirem junts de la crisi, perquè que ningú s'equivoque, ara tot l'aparell mediàtic del Partit Popular està dient tots els dies que ja hem eixit de la crisi. I jo us dic que no, que possiblement, i ens alegrem molt, possiblement estem eixint ja de la recessió, però no estem eixint de la crisi. Com pot dir el senyor Montoro ahir que aquestes xifres que està dient Càritas són mentira, que estan intentant desdibuixar el que és el gran èxit de l'eixida de la crisi? Però en quin país viu Montoro? En quin país viu Fabra? Si no tenen la més mínima sensibilitat en aquella gent que pitjor ho està passant en aquests moments. No se crearà ocupació mentre hi hagi les polítiques europees de l'austeritat radical, les polítiques de la ultradreta econòmica. Eixes no són les polítiques que poden salvar un país, una societat. Eixe model s'ha demostrat fracassat. I per això les properes eleccions europees
seran les que decidiran si Europa aposta per la solidaritat i el creixement o per l'estancament i la decadència. Vam creure en Europa perquè el model social europeu és el millor model que hi ha en el món i és el que tenim que preservar. I això ho va fer la socialdemocràcia i ho tindrà que refer una altra vegada la socialdemocràcia i el socialisme europeu. Es decidirà en aquestes eleccions si les nostres empreses tenen millor accés al crèdit i les administracions poden tornar a invertir en infraestructures fonamentals, no en aquelles infraestructures que no serveixen per a res. I el primer que té que invertir l'administració, sense dubte, és en l'educació, en la formació. Es decidirà també en aquestes eleccions europees si els nostres agricultors tenen un preu just per a les seves collites o estan sotmesos ja per sempre més a les multinacionals. Espanya necessita Europa com la comunitat necessita a Espanya i a Europa. I els valencians, companyes i companys, necessitem un president que acabe en la pitjor contrarreforma social de la democràcia. És cert que no tenim competències en la regulació del mercat de treball, però jo vos dic una cosa. Nosaltres, des del primer dia, treballarem junt amb Alfredo i amb els companys del PSOE per a que se derogue aquesta llei que ha sigut terrible per al mercat laboral, que és la reforma laboral. Acabarem amb la reforma laboral. La reforma laboral ha fet que el treball sigui ja només una mercaderia, com si vas al supermercat a comprar un pot d'olives o vas a comprar un lloc de treball. I el deterioro tremendo que s'està produint del treball afecta, sense dubtes, a la dignitat de les persones. Les retallades, a més, que s'estan aplicant en educació, en sanitat, en serveis socials, trenquen el principi d'igualtat i ressusciten allò que pensàvem que ja estava mort, la beneficència, enterrant, soterrant la justícia social. L'altre dia vam estar en Elena Valenciano, visitant els pares i les mares que estaven tancats al Col·legi Cremona d'Alaquàs. Protesten perquè després d'estar una dècada en barracons, ara no només es volen deixar en barracons, sinó que volen destruir l'esperit d'aquest col·legi i comencen a retallar pel curs de les línies d'infantil. Volen matar el col·legi. Esta setmana també han tancat 2 col·legis, el Bonavista i el Martínez Valls d'Ontinyent. Este és el govern del PP. Eixe govern del PP que va dir Fabra que tancava Canal 9 per a no tancar col·legis. Bé, han tancat Canal 9 i tanquen els col·legis. I, des de luego, els valencians mereixen un president que acabe d'una vegada per totes en els barracons i que no continuen afonant l'educació pública. Un govern que faça la millor educació pública de qualitat, d'excel·lència. També hem vist en la Marina o en la Ribera com quan la sanitat es converteix en negoci és més cara i de pitjor qualitat. Ho diuen els pacients, els personals, ho hem denunciat els socialistes així en Europa, ho ha certificat la Unió Europea i la sindicatura. Els valencians es mereixen també, per tant, un president que rescate la sanitat pública per als ciutadans, que davant de la malaltia tots i totes siguem iguals. Fa uns dies, també, el pare d'un xiquet dependent, un jove dependent, em transmetia la seva preocupació perquè no podia pagar el centre on estava, el centre d'ocupació on anava el seu fill. I també la seva desesperació pel futur que li esperava al seu fill quan ell ja no estiguera, quan ell no podria donar-li la cobertura necessària. Què serà del meu fill quan jo hagi mort? Això és el que no podem permetre baix cap concepte, que un ciutadà estigui preocupat de què serà del seu fill si finalment ell desapareix. La societat decent, la societat que volem, és la societat que ajuda aquell que té problemes, aquell que ho està passant malament. Per això, amigues i amics, companyes i companys, els valencians se mereixen un president que derogue aquest decret humiliant del copagament que sols s'ha fet, a més, així en la Comunitat Valenciana, injust per a les famílies, injust per a la societat. Així hem vist darrerament, aquests dies també, com ha augmentat 7 vegades més la pobresa que en la resta d'Espanya, que ja ha augmentat suficient. Què pensa fer el govern per aquesta situació? Se pensen que pot continuar sense més?
parlant de les grans xifres macroeconòmiques i no atenent als ulls de la gent, als problemes quotidians de persones que no puguen arribar a final de mes, és que no poden donar menjar als seus fills. Ni nosaltres ni els valencians ens mereixem, companyes i companys, no molts mereixem. Els valencians no se mereixen este govern del PP ni se mereixen aquest president. Per això, avui, falten ja només 2 dies. Té 2 dies encara el president de la Generalitat per a fer el que tindria que fer si fos una persona decent, si fos una persona que pensara en l'interès general dels ciutadans, si fos una persona que donara la cara per l'interès general d'esta comunitat, convocaria immediatament eleccions junt a les europees. Compañeras y compañeros, las primarias ya son historia. Debo decir, y ya lo he dicho, lo he reiterado, pero creo que es bueno recordarlo, en este lugar y con toda la solemnidad, que hemos hecho juntos un gran trabajo. Hemos dado muestras inapelables y contundentes de civismo, de apertura, de innovación en la forma de hacer política. Es cierto que otros lo han dicho, les hubiera gustado hacerlo, pero lo hemos hecho nosotros y tenemos que estar orgullosos por haberlo hecho nosotros. Nosotros hicimos en su momento el Estado social, hicimos en su momento un sistema público de educación hasta los 16 años, un sistema sanitario universal. A otros quizás les hubiera gustado hacerlo y ahora salen en mareas a defenderlo. Entonces nos criticaban, ahora lo defienden. Y está bien, bienvenidos, pero lo hicimos nosotros, lo hicimos los socialistas. Como a algunos también les gustaría haber sido ellos quienes entraran el valenciano en la escuela, pero no fueron ellos, fuimos nosotros, fuimos nosotros. Fuimos nosotros los primeros de España en demostrar que podemos pedir a la gente, más allá de nuestro partido, que nos ayude a tomar decisiones. Fuimos los primeros de España en celebrar unas elecciones primarias, no en el Partido Socialista, en cualquier partido, y han sido un éxito poco discutible. Las primarias nos han dado fuerza, nos han reforzado en nuestra legitimidad, pero son solo un medio, nunca un fin en sí mismo. Un paso adelante no es el final de la carrera. Hace 3 semanas fui elegido candidato a la presidencia de la Generalitat. Hoy, ante todas vosotras y vosotros, recibo como un privilegio y una responsabilidad enorme vuestro mandato. Pero no siento que hoy culmine nada ni que haya llegado a destino alguno. Al contrario, pongo la vista en lo que ha de ser el próximo destino, el gran destino, que no es otro que la presidencia de la Generalitat Valenciana. Gracias. Aún falta un poquito. Gracias. No va a ser fácil, lo sabéis todos y todas, no va a ser fácil. ¿Sabéis por qué? Porque para los socialistas, para la gente humilde de este país, para la gente normal, para la gente corriente de este país, nunca fueron fáciles las cosas, ¿verdad, María Teresa? Jamás han sido fáciles las cosas. Frente a los poderosos, para provocar el cambio desde la izquierda, solo contamos con la política, solo contamos con las ideas y solo contamos con ese esfuerzo tan generoso, tan enorme de todos vosotros y de todos los que se han sumado a este proceso. Inicio hoy, por tanto, con vosotros, con vuestro apoyo, el camino que devolverá la limpieza, la eficacia y la vergüenza al gobierno de nuestra comunidad. Lo hago proclamando mis 10 compromisos con los valencianos.
Me comprometo a ser un presidente honrado para un pueblo honrado. Me comprometo a no someter las políticas sociales a la economía, pero tampoco a la demagogia, pero tampoco la economía a las políticas sociales. Hoy es evidente que es posible, que es compatible ser riguroso y que la economía y la política social son absolutamente compatibles. Me comprometo a anteponer siempre los intereses de la comunidad, incluso por delante de los intereses partidarios. Me comprometo a exigir con firmeza, inflexible, los derechos de los más débiles. Me comprometo a defender, sin descanso, el derecho a decidir de las mujeres, a luchar de manera permanente contra la violencia machista y la lacra del maltrato. Me comprometo a apoyar la economía real, la de los emprendedores, la de las clases medias, la de los mayores. Me comprometo a que entre todos construyamos el mejor equipo de hombres y mujeres para llevar a cabo este gran proyecto de prosperidad social para un gran pueblo. Me comprometo a escuchar, a ser sensible y a aprender de todas las opiniones, porque la razón no es patrimonio exclusivo de nadie. Me comprometo a decirles siempre la verdad a los valencianos, lo que deben saber, por encima incluso de lo que a veces no quieran oír. Me comprometo, en fin, a demostrar que este camino que hemos iniciado de apertura, participación, democracia, inclusión y limpieza es mejor que nada, es lo mejor para devolver a los ciudadanos y a las ciudadanas la confianza en la política y las instituciones. No hay otra alternativa que la democracia y no hay otra alternativa que las instituciones. Compañeras y compañeros, ni siquiera la presidencia de la Generalitat debe ser nuestro destino final. En ese objetivo pondré todo el empeño, tenerlo por seguro, pero para los socialistas la estación de destino no es ni será nunca el poder por el poder. No, para nosotros el poder solo tiene sentido si se pone al servicio de la ciudadanía y sobre todo de aquellos que están más desatendidos. Siempre he entendido que este trabajo que vosotros y yo compartimos con pasión, que es la política, tiene sentido, sinceramente, si está sometido a la voluntad de quienes nos han puesto aquí, que no son otros que los valencianos y las valencianas. Este es el destino que nos llama y al que esta mañana os convoco. Es menos concreto que la conquista de la Generalitat, pero mucho más comprometido e inspirador. Os dije en una ocasión, y lo repito ahora, no será fácil ganar y mucho más difícil será gobernar. Pero os digo una cosa, ganaremos y gobernaremos. Gràcies, acabo ja. Moltes gràcies, companyes i companys. Vos ho dic de tot el cor, de tot el sentiment, vos agraïs profundament tot el que hem fet en aquest procés. Estigueu convençuts de que som un gran partit que s'ha fet més gran així, però que també Alfredo s'ha hecho más grande en España con nuestra aportación. Companyes i companys, des de la humilitat, des de la passió per esta terra, des de la lleialtat a les idees que compartim, assumisc el compromís de portar el Partit Socialista i la dignitat al Palau de la Generalitat. Moltes gràcies.